Ha significat un tret de sortida molt bo. Per nosaltres, som una productora que acabem de començar, llavors està molt bé poder tenir iniciatives així que ens recolzin i que ens puguin acompanyar. A més, ha estat una experiència molt bona, han escollit molt bé, diria jo, amb quina productora ens emparellàvem per fer la mentoria, que ens ha anat superbé pel projecte que portàvem. I no sé, és que ens ha anat molt bé, realment, ens ha estat superprofitós. És una demostració que anem pel bon camí, que ens donin suport al PMP en un projecte com aquest i que ens doni aquest petit trampolí per tirar cap endavant. Tothom agraeix una empenta a l'esquena. Així que molt bé, molt contents i molt agraïts. A qualsevol productora emergent que estigui començant, que vulgui trobar un espai de convergència entre diferents productores, diferents projectes professionals. Hosti, no només ha sigut com poder parlar amb el nostre mentor, també les xerrades que hi ha hagut, la intervenció de dones visuals, ha donat una visió molt global de com està ara mateix. Totalment. Hem comentat una frase que som sempre emergents, tothom és sempre emergent, i crec que una productora jove, de gent jove o no tan jove, que consideri que estigui 1 o 2 anys que miri de participar, sembla que és ideal.